Podcast C2, català.cat, episodi 62è. El podcast que t'ajuda a provar el C2 i a comunicar-te en català correcte. Avui tornem al tema dels participis verbals, però ho farem des d'un altre angle. Ens fixarem, sobretot, en els participis irregulars, aquells que ens fan dubtar sovint i que hem de tenir controlats sempre, però sobretot de cara a l'examen de C2. Recordem, molt breument, què és un participi. Un participi és una forma verbal no personal. I què vol dir això de no personal? Doncs vol dir que no hi podem posar una persona davant, perquè no queda bé. No podem dir jo, tu, ell, ella, nosaltres, vosaltres, ells, elles, més el participi. Perquè el participi el fem servir, sobretot, darrere del verb auxiliar haver, utilitzat en temps compostos. Per exemple, diem jo he, i darrere hi posaríem un participi. Jo he fet, jo he dit, jo he vist, etc. O agafem el verb haver en un altre temps verbal i diem jo havia i darrere hi posaríem el participi. Jo havia obert, jo havia resolt, jo havia pintat, etc. El participi és una forma verbal que fem servir molt sovint, però que de vegades no dominem del tot i l'utilitzem malament sense ser-ne massa conscients, potser. Com farem avui l'exercici? Doncs mira, fàcil. Nosaltres et direm un verb i tot seguit una frase incompleta. Tu hauràs de posar mentalment el participi correcte durant el silenci. Per exemple, si diem resoldre i la frase han el problema temps, la forma correcta de participi que hauries d'afegir darrere de l'han del verb resoldre és resolt. Han resolt el problema a temps. D'acord? Doncs som-hi. Primer verb, absoldre. Oració. El jutge l'ha per manca de proves. Com seria la forma correcta? La forma correcta seria absolt, acabat amb T final. El jutge l'ha absolt per manca de proves. Anem al segon verb. Coure. Coure en el sentit de cuinar. I la frase seria, per exemple, he massa l'arròs i ha quedat pastós. La forma de participi que posaríem darrere del he seria cuit. He cuit massa l'arròs i ha quedat pastós. Ara anem a utilitzar altra vegada el mateix verb, el coure, però amb un altre sentit, el que té en aquest context de frase que ara direm. Quan m'ha posat alcohol a la ferida, m'ha moltíssim. La forma de participi que hauríem de posar aquí, darrere del m'ha, seria m'ha cogut moltíssim. La primera amb o i la segona amb u. Quart verb, el verb imprimir. L'oració és ja ho han tot i ho porten a secretaria. Quina seria la forma de participi que hauríem de posar darrere del han? Hauria de ser imprès i no pas imprimit. Ja ho han imprès tot i ho porten a secretaria. I l'última forma que us demanem és del verb estrènyer. I l'oració és com que s'ha primat molt, li he els pantalons. Darrere del auxiliar he hauríem de posar li he estret. Estret seria el participi del verb estrènyer. Com ha anat? Has vist que alguns participis no segueixen la forma regular amb les terminacions at, ut, it, sinó
que segueixen, perquè són irregulars, altres formes. Aquestes són les que justament apareixen sovint a les proves de nivell C2 i no les podem fallar. Consell: fes-te una llista personal amb els participis que et costen i força't a usar-los quan escriguis o parlis. És la manera més eficaç que deixin de ser els difícils, entre cometes, i passin a ser els normals, que és el que hauria de ser. Si aquest episodi t'ha servit per aclarir algun dubte o per detectar algun participi que encara no tenies del tot segur, ja ha complert la seva funció. Recorda que a c2català.cat treballem la llengua amb criteri d'examen i amb l'experiència de qui corregeix proves de C2 cada any. Gràcies per escoltar-nos i fins al pròxim podcast.